passat se va fer a un, amb Miquel de Norai, i evidentment enguany era de rebut fer l'homenatge a en Jaume Paco, que també va ser un dels impulsors d'aquesta fira. Ha estat molt interessant i és molt emotiu poder tenir aquí la seva senyora. Ell me'l va deixar enguany, com tots sabeu, i crec que recordar-lo en un dia d'avui és un dia molt apropiat. En principi molt content i després de tant d'anys que facin un homenatge, clar, te'n dones compte de la bona feina que ha deixat feta en el poble de Pollença. Tots els actes que hem fet avui de matí i dissabte han tingut molta col·laboració, el torneig de trull, tota l'activitat per nins que s'ha fet a la plaça, tot el que s'ha fet contes a Can Llobera, i avui a la baixa continua en tota aquesta part, com he dit, el concurs de cants pastors, la mostra de cuina que se fa aquí a la cooperativa, el concert, un show cooking que fa l'associació de teixit empresarial, que la vam presentar dins aquesta setmana. La veritat té molta acceptació i a més coincideix que no coincidim com era cada any en la Fira de Muro, per tant, esperant que tot i que hi hagi les eleccions, vendrà molta de gent a veure la Fira de Pollença. Intentant promocionar sobretot la feina de camp pastors, border collies principalment, però tots els cants. I intentar, sobretot això, que se vegi la feina que fan i així per ajudar a la gent que realment els utilitza a que siguin millors i maneres d'ensenyar-los i totes aquestes coses. Les fires són vives i així com són vives hem hagut d'anar retocant a un lloc i a l'altre, però la veritat és que més o manca el projecte que hi havia iniciat i que s'ha dut normalment, ben altre l'han tirat endavant i crec que va bé. El Teixit Empresarial de Pollença és una nova associació i és la fusió de l'antiga associació comercial, la de restauradors i la d'artesans. Amb aquesta associació el que volem fer és intentar dinamitzar tot el que és un moviment econòmic i ens hem unit per unir esforços i perquè a nivell individual cada associació tenia mancança de mans, de gent que volgués fer feina i també de mitjans econòmics. I el que intentam és arribar a una professionalització. Estem que el tinguem fet de me. I llavors aquí hi ha callos i els caminantes per allà hi ha moltes coses. Hi ha pilotes, hi ha calamars rellenos, calamars fresits i calamars normals. Tot és casolà, tot això d'aquí és casolà. Fet la gent que mos estima, doncs mos du un plat i tot això, i nosaltres venem a la gent i tot això. Hem de fer qualque cosa per els puig. Som a la Fira de Pollença i tenim una representació de productes tradicionals de forneria i pastisseria i volem destacar una mica la formatjada de Pollença i també posar en valor la marca Pa d'aquí, que és una marca que identifiquen aquells establiments que elaboren pa, que és un forner, i esperem que tinguem gent i que a la gent li agradi. També com a novedat hi ha la Gastrofira, que és dos tardeos que se fan tant divendres, dissabte com diumenge també, i els han fet a la plaça del Seglars per estirar la gent més per amunt, a fi que s'escampi més per tot el poble i que ja tingui continuïtat aquí a la cooperativa. Aquí de la cooperativa a Nuclausa hi ha una distància relativament important i la interessant és que la gent ja fa aquest circuit i pugui nutrir el poble, i pugui veure el poble i pugui evidentment veure negocis. Vas a qualsevol fira, sempre hi ha les típiques ovelles, les típiques cabres, i tu has d'anar mesclant qualque cosa. Ara, l'any passat, ja vaig dir, hi havia un pot de polèmica en lo del pi de Sant Antoni, en el gall i tot això, i me deien, no, això, no, dic, i quin mal que se faci una mostra de galls, triar el gall més bonic de Pollença.
perquè aquí no se tracta de morfologia, sinó el gall que agrada més són 4 persones independents que el trien, i entre les 4 se posen d'acord i trien durant un any, és com el que pugen al pi de Sant Antoni, és el més bo de Pollença, i aquell gall durant un any és el més guap, diríem, el més bonic de Pollença. Enguany, com any més tard, també han cregut oportú treure part d'un parell de fotos de l'estiu més tard, no? I estan distribuïdes per el claustre, per aquí per Pont Romà, i per l'Almoina, i la veritat que són fotos exclusives, si més no massa vistes, i que són interessants de veure. Nosaltres ens dedicam a fer tota la motlleria mallorquina i la de Menorca. I a més de fer la motlleria, ens dedicam també a fer fanals estil mallorquí, que se feien de giny, de llautó, pintats, de cotxeres, d'interior, d'exterior, todo lo que nos comanen. Mi trabajo es hacer corbatines, empecé haciendo corbatines y actualmente hago corbatas, hago pajaritas, hago carteras, trabajo el cuero y el tejido, que también es muy importante porque empecé con Teixit Vicens a fabricar pues corbata y accesorios con roba de yengos, y luego pues se puso de moda i sigo con el negocio, ampliando un poco el mercado. És una associació de persones amb discapacitat intel·lectual, majors d'edat, i bé, i tot el que ha fet aquí se fa en els tallers de l'associació. I bé, i després hi ha altres cosetes que ho han fet voluntaris. Que no, jo no com res, tot faig material de gres, refractaris, i que tinguin una qualitat artística i material.